Diada de l'Associacionisme Cultural, Corpus 2026. Diumenge 7 de juny, Església de Sant Esteve de Vila-sacra. A les 11, processó pels carrers amb el llenç de l'Eucaristia. Ens acompanyaran els Armats de Sant Esteve i jocs romans per a la mainada a les 12. Catifes de flors, a les 11 del matí. Celebració de la paraula a les 12. En acabar, sardana vermut. Organitza Associació de Dones. Vila-sacra Activa't. Armats Sant Esteve de Vila-sacra. Parròquia de Vila-sacra. Amb el suport de l'Ajuntament de Vila-sacra, Diputació de Girona, Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i Ràdio Vila-sacra. Us hi esperem.